with a bang and kept going away. The day I saw you clearly knew we were just meant to be. Autèntica sobrassada de pagès, acompanyada d'una dolça mel de taronger que un amic d'Estudons fa especialment per nosaltres. Oli i aigua amb figues. Les figues són les primeres de la temporada d'una figuera que tenim a casa de més de 200 anys. Bon profit. Gràcies. Caldereta de llagosta. El secret de la caldereta està en... La cabeza de la langosta en la picada, niña. El corall del cap de la llagosta a la picada, niña. Que sí, lo he entendido. Aspergínies farcides de formatge mamón. Sí, muy bien. Mahón. ¿Ves cómo funciona? Está controlado. Bueno, bien, ¿no? Molt contenta. Chicote, no, planazo. Un ideón. Chicote, te acabo de dir mamón a un senyor... Espera. Carla, que tú cocines bien no es suficiente. Tienes que poder transmitir, tienes que contarle a la gente de dónde viene lo que usas, cómo lo haces. Tú lo sabes todo siempre. ¿Pero qué piensas que eres? ¿Cirano? Ay, mira, da igual. Toma, para ti. Pero espera, ¿te vas a ir ahora? ¿Te vas a rendir así? Pues vaya plan. Perdona. Sí. Què és això de recepta original? Perdón, no... Això. Estrella d'Am és una cervesa de 1876. Que només es fa amb ingredients naturals. Estrella Damm. El 1876 no s'hi afegien ni sulfits ni additius. Ni conservantes, ni ingredientes modificados genéticamente. I ara tampoc. Y ahora, tampoco. Per això és tan bona. Molt ben explicat, sí. Gràcies. A la teva salut.